no pot ser una confusió. Estan segurs que l'amenaça és real? Tot fa pensar que sí. El Sergi no volia espantar-me, però al final m'ho he hagut d'explicar tot. I no saben qui pot ser? No, no tenen cap pista fiable. Però a mi només se m'acut una persona. Qui? El Radovan. Radovan? Però si és a la presó. Ja ho sé. Però potser no vol empitjorar la seva condemna i vol assegurar-se que no el delatem. O potser es pensa que ja ho hem fet, no ho sé. No, Clara, això no té sentit. Max, algú m'està amenaçant de mort. És molt difícil trobar un sentit a tot això. Ja, però si fos el Radovan aniria per mi. O pel Iago. Ja, però ningú sap que sou el Can Sabró. En canvi, jo sóc la teva mare i a mi és molt fàcil trobar-me. Clara, t'asseguro que si ens volgués trobar ho faria sense problemes. Jo vaig a la facultat i el Iago treballa. No ho sé, Max. Jo no és el Sergi. Per què no és aquí, amb tu? Ara vindrà a buscar-me per portar-me a comissaria. Em vol fer un interrogatori i estic molt nerviosa, tinc por de ficar la pota. Em preguntarà el que he fet aquest cap de setmana. No pateixis, que estic estudiant més que mai. Hola. Doncs a veure si és veritat i no tancarà cap per setembre. Molt bé. Gràcies, doncs ens veurem. Molt bé. Adéu. Adéu, Max. Ves que ja us parleu. Diem estar enfadats tota la vida. Suposo que no li has explicat res. No, esclar que no. Em sap fatal, Max. Però del Radovan no en saben res. No, si el Sergi comença a pensar que tot plegat té a veure amb ell. No t'entenc. Sí, algú del passat que ell va detenir i que ara es vol venjar. I m'ha triat a mi per fer-li mal. Collons. Ja. Hola. Ei, hola. Ja ho tens tot? Sí, amb això ja faré. I si no, sempre puc anar passant per casa, si no fa falta res. El Sergi s'instal·larà a casa a partir d'ara. Vaig a parlar-los. Molt bé. Alguna cosa està passant. No sé com s'ho fa, però no es queda mai sola. Ja ho sé, hòstia. No necessito que em diguis com funciona tot això. Però cada cop que sembla que tindré una oportunitat, apareix el puto mosso dels collons. Això és cosa del fill de puta de l'Ardín, estic segura. Vols parar de fotre excuses? La pròxima vegada que parlem, vull que em diguis que tots dos són morts, i ben morts. Parlo, però clar, no em facis esperar més perquè estic perdent la paciència. I no t'oblidis del que et vaig dir. Assegura't que abans de morir la Clara sàpiga que sóc jo qui t'envia. Ho sabrà. Confia en mi, d'acord? Sóc un professional i faré bé la meva feina. Et prometo que la setmana que ve aquesta dona estarà morta.